En Damià és el guarda rural a Santanyí. Ha vist morir prop de 100 ovelles aquest darrer any al municipi per les mossegades del cans. El problema s'agreuja quan aquesta vegada l'han atacat a ell. Dos cans sense xips ni vacunes. Jo aquest dia justament estava de llibre i vaig passar per Cirte de Santanyí a Cas Concos i me vaig trobar amb aquests cans que mataven les ues. Vaig dir no en queda més remei, que fer-los una foto per si se'n van. I vaig davallar del cotxe, les faig la foto i quan li vaig fer la segona foto els cans ja me van envestir. Segons els protocols, els cans que mosseguen passen a ser directament perillosos, siguin de la raça que siguin. Però una de les coses que sí que els caracteritza a tots, segons els veterinaris, és que són animals que passen molt de temps tots sols i cerquen diversió. Clar, quan estan amb els seus amos, estan fent companyia que és pel que els atenen, i quan se troben tots sols, la gran majoria cerquen la manera de fugir, de divertir-se. I clar, arriben a fer trobar forat de casa seva, trobar una porta oberta, bé, que dir, ho agafen com si fos un joc, el que passa que amb fatals conseqüències. El sector oví demana una tinença responsable, primer de tot, als propietaris. Per altra banda, insten les institucions públiques que facin un control ja no només a l'animal, sinó també en quines condicions viu. S'hauria de plantejar què s'ha de fer, no? Qui l'ha de poder tenir i en quines condicions. Demanam que se vagin per les cases, per les finques, i demanin que els animals se tinguin en condicions. Perquè si no estem arribant a un punt d'incivisme, de mala convivència, que se farà irresoluble. Només des que va començar l'any a la zona del Reguer han mort d'haver 500 ovelles. A la zona d'Artà, en 15 dies, n'han comptades fins a 300.